Hola, en este tema anem a estudiar l'encapsulació i alliberament controlat de fàrmacs, centrant-nos bàsicament en els fàrmacs polipeptídics. La primera cosa que ens hem de plantejar és per què necessitem aquest tipus de fàrmacs. La idea inicial és que molts dels agents terapèutics que utilitzem de forma rutinària tenen uns efectes secundaris que en alguns casos són molt perjudicials per als pacients i això recomana el que s'intenten reduir. Per una banda, els fàrmacs que anomenem com de baix pes molecular tenen la problemàtica de que són altament inespecífics. I això vol dir que poden tindre resposta en llocs on no se vol. I per altra, els fàrmacs que estan basats en pèptids o proteïnes desperten la resposta immunològica, de manera que també donen grans problemes secundaris, grans efectes secundaris. A més, no sempre la resposta del cos als fàrmacs és l'adequada, això és el component farmacocinètic, perquè molts teixits tenen barreres biològiques que impedeixen que el fàrmac arribi al lloc adequat. De manera que és difícil que els fàrmacs arriben al lloc concret on han de fer la seva funció i, a més, la velocitat d'alliberament és desitjable que siga més o menys uniforme i que no vagi en grans diferències. De quina manera podem millorar això? Dissenyant el que s'anomenen com a sistemes de transport, que permetran, d'una banda, l'alliberament controlat, la qual cosa vol dir que s'assegura la disponibilitat del fàrmac durant un període de temps més llarg i a una concentració adequada, i alhora de manera més específica, de forma que podem fer que el fàrmac vagi dirigit al tipus cel·lular concret o al teixit que estiga danyat. De manera que si vegem com actuen els fàrmacs d'ús rutinari, com es representa ahir en la gràfica inferior, doncs normalment quan se dona una dosi d'un fàrmac determinat, la concentració de fàrmac en l'organisme puja de manera sobtada i l'organisme l'elimina també de forma més o menys sobtada i això implica que n'hi hagi que repetir les dosis com veieu en l'esquema. Això té perills d'una banda, que en els casos extrems n'hi hagi riscos de sobredosi i per altra que n'hi hagi períodes de temps en què els fàrmacs estan a una concentració per baix de la recomanada. Això es veu millor en aquesta representació, en la qual la franja groga el que representaria és el nivell òptim de fàrmac que no superi un màxim determinant i que estiga per damunt del nivell que farmacològicament té una resposta en l'organisme. De manera que diguem que la dosificació tradicional té aquests pics i aquests valls que interessen eliminar. Això vol dir que precisament el que la dosificació i alliberament controlat pretén és que la resposta siga més continuada, com veieu ahir en la representació, i que això porta avantatges significatius. Per una banda, és fàcil veure com el rang en el que el fàrmac es manté dins d'un rang òptim, terapèuticament òptim, és major. I, a més, se redueixen el número de dosis. I això, depenent de quin tipus de vehiculització té el fàrmac, pot ser bastant més còmode per al pacient. Això pel que fa a l'alliberament controlat. Si pensem un poquet en l'especificitat, en el direccionament, diguem que tenim distints nivells de direccionament. Ahir tenim un esquema senzill del que podria ser un cos humà i el primer direccionament hauria de veure en quin òrgan és el que volem que tingui la seva funció. Si posem, per exemple, que són els pulmons, es poden utilitzar, per exemple, inhaladors com en la imatge que teniu.
Però en això no sempre tenim prou, perquè el que volem és que el fàrmac determinat arribi no solament a l'òrgan, sinó a aquelles regions de l'òrgan que estiguen danyades, com pugui ser, per exemple, si en el pulmó hi ha una zona on hi ha un tumor, el que volem és que el fàrmac arribi específicament a aquestes cèl·lules que estan proliferant de manera descontrolada. Però, a més, en molts casos el que volem és que el fàrmac inhibisca la replicació de l'RNA o que detenga el procés de proliferació cel·lular, i això normalment se fa intervenint a nivell del nucli de la cèl·lula. De manera que, com veu ahir, tenim distints nivells d'aproximació. Com podem aconseguir que els fàrmacs arriben en aquest nivell d'especificitat tan gran? Hi ha distints sistemes d'alliberament de fàrmacs. Així teniu un seguit de sistemes que n'hi ha. La banda de la dreta més o menys parla dels dispositius, siguin inhaladors, si els fàrmacs són direccionats al pulmó, com en la imatge anterior, o esparges transdermals i distints tipus de dispositius que teniu ahí en la imatge. En la columna de l'esquerra el que teniu és distintes tecnologies. Se poden gastar anticossos, polímers biodegradables, liposomes, etc. D'eixes tecnologies jo vaig a parlar-vos inicialment de pèptids de penetració i després de conjugats polimèrics, i també comentaré alguna cosa de liposomes, per a que tinguem una idea més o menys global al llarg del tema. Si parlem de com entra un fàrmac en una cèl·lula, el primer que hauríem de pensar és com s'internalitza en l'interior de la cèl·lula. I això depèn de si els fàrmacs són molècules menudes o si són molècules més grans, com poden ser els pèptids o les proteïnes. Ahí teniu un esquema d'una membrana en la que la part de la dreta simbolitza la part citosòlica, la part de l'esquerra l'exterior cel·lular, i les boletes que teniu de color taronja representen les molècules menudes, és a dir, podrien ser fàrmacs de xicotet tamany molecular. Aquest tipus de fàrmacs són internalitzats o bé per transportadors o bé per canals. Mentre que les molècules més grans, com poden ser els pèptids o sobretot les proteïnes, necessiten d'un transportador més o menys específic, bé siga una proteïna de membrana o determinats sucres o alguna proteïna glicosilada que pugui internalitzar-la. I una vegada s'uneixen aquestes molècules grans als seus receptors, han de ser internalitzats. Normalment això ocorre per endocitosi, bé siga utilitzant clatrina o sense utilitzar-la. D'aquesta manera, les molècules grans són interioritzades al citosol, però si us fixeu en la imatge de la dreta, realment el que contenen aquestes vesícules endocitades és l'exterior cel·lular, de manera que a banda dels fàrmacs que representen les grans molècules, també podríem trobar-nos algunes molècules menudes. És a dir, també per aquesta via se poden internalitzar algunes molècules menudes. Bé, doncs de les tres tipus de vies d'internalització que vaig a comentar-vos, la primera d'elles són el que s'anomenen com a pèptids de penetració cel·lular, els cell penetrating peptides. Estos pèptids són normalment pèptids o bé carregats positivament o bé hidrofòbics, que tenen una certa tendència a unir-se a les membranes. Penseu que els fosfolípids tots tenen càrregues negatives degudes al fosfat. Alguns d'ells les tenen compensades amb càrregues positives del cap polar, però sempre n'hi ha almenys la càrrega negativa dels grups fosfats, i això fa que els pèptids carregats positivament tinguin una afinitat intrínseca per les membranes. El mateix ocorre en el cas dels pèptids hidrofòbics, com el que teniu ahí representat en roig. En qualsevol dels dos casos, una vegada s'han unit a les membranes, han de ser internalitzats en un segon cas, i per a aquesta internalització poden donar-se per
sistemes de difusió simplement, alguns pèptids poden travessar les membranes per simple difusió o poden formar porus en les membranes per a la seva internalització, o bé poden formar-se micel·les inverses o, com hem vist abans, entrar a través de vesícules d'endocitosi. La conseqüència en qualsevol dels casos és que l'alliberament del pèptid en l'interior cel·lular. És a dir, aquests són pèptids que tenen una certa tendència intrínseca a entrar en el citosol i poden utilitzar distintes vies. De fet, heu de pensar que els pèptids que entren per la via endocítica han de sofrir probablement també processos de difusió o de formació de pors per a que puguen ser alliberats. Bé, si fem una revisió de quins d'estos pèptids de penetració s'han utilitzat, els podríem dividir en tres grans grups. El primer d'aquests grups estaria format per pèptids que són d'origen natural. Alguns d'ells són toxines, com la buforina que teniu ahí representada o la penetratina. Són pèptids que de forma natural s'utilitzen. S'han trobat que tenen capacitat d'internalització, de travessar les membranes biològiques. També s'han dissenyat alguns d'aquests pèptids augmentant la seva capacitat d'internalitzar-se. Alguns d'ells se deriven, com veu ahir, de la proteïna del prió, per exemple, o d'algunes altres proteïnes virals que han estat amplament utilitzades. I, en tercer lloc, tenim un tercer grup de pèptids de penetració que s'obtenen o s'han obtingut per phage display, que és una de les tècniques que us explicaré en el tema 14 de l'assignatura. Com a fet global dels pèptids de penetració, us he escrit a dalt que és característic que estiguen fortament carregats positivament. Si veieu, n'hi ha molta presència en qualsevol de les seqüències dels pèptids que teniu en la columna de la dreta, veu que n'hi ha una elevada presència per una banda d'aminoàcids carregats positivament, bé siguin lisines o arginines o histidines, i també combinats en pèptids hidrofòbics, veu que en alguns d'ells predominen el triptòfan, etc. Bé, vaig a comentar-vos com funciona un d'estos pèptids, en el qual s'ha posat molt d'interès en l'última dècada, i és un pèptid que s'anomena PHLIP. PHLIP és un acrònim que significa pH Low Insertion Peptide, i és un pèptid que els autors se van donar compte que era un pèptid que tenia unes característiques molt interessants, ja que pot viure, per dir-ho d'alguna manera, en tres estats diferents. El pèptid pot estar soluble, en dissolució aquosa, pot estar unit a membrana, com el veieu ahir en els pèptids representats en blau que estan absorbits a la superfície de la membrana, o pot estar insertat en la membrana, com veieu en la part dreta d'aquesta capa lipídica que teniu ahí dibuixada. Com el pèptid pot estar en aquests tres estats? Això depèn de les condicions de pH del medi. I lo interessant d'aquest pèptid és que és un pèptid que se deriva d'una seqüència natural, se deriva de fet de la tercera hèlix d'una proteïna, que és una proteïna de membrana que de les primeres que se va començar a treballar amb ella, és la bacteriorhodopsina, i la tercera hèlix de bacteriorhodopsina és una hèlix que efectivament quan està en les cèl·lules, quan s'expressa la proteïna, és transmembrana, però si vos fixeu ahir és una seqüència que té dos residus carregats negativament, dos aspartics, i un residu carregat positivament. El pèptid PHLIP conté en la seva seqüència una derivació d'aquesta seqüència original de la bacteriorhodopsina, en la qual se li va afegir un tercer aspartic i per això s'anomena 3D. Sabeu que D és l'abreviatura en còdic d'una lletra de l'aspartic, de manera que el PHLIP té almenys 3 aspartics, ara s'han fet diverses
diverses variants, però almenys té aquests tres aspartics, i lo interessant és que este pèptid a un pH fisiològic, a un pH que puga estar per 7,2 o 7,4, que és el pH extracel·lular que n'hi ha normalment, doncs a aquests pHs elevats, el pèptid té una certa tendència d'absorbir-se en la membrana, encara que pot estar soluble amb bastant facilitat. Ara bé, quan el pH de les dissolucions disminueix, i això passa en alguns teixits que puguen estar patint alguns teixits, per exemple, cancerígens, doncs en aquestes condicions el que passa és que el medi s'acidifica, se redueix el pH i al reduir-se el pH els aspartics passen a estar, que els teniu representats en la imatge inferior, estan representats en les seues càrregues negatives com a boletes de color roig, doncs quan se redueix el pH, aquests aspartics perden la càrrega i passen a estar sense càrrega, per això les boletes les podeu veure de color verd, i el fet de que perden la càrrega fa que puga insertar-se en la part més hidrofòbica de la membrana i fins i tot disposar-se de forma transmembranal, com veieu en l'exemple, en l'esquema de la dreta. De manera que esta peculiaritat que tenen aquestes seqüències de poder modular la seva disposició en les membranes en funció del pH del medi, es va pensar que podia ser interessant per a tractar, per exemple, alguns tumors cancerígens. Per què? En una cèl·lula normal, diguem que la teniu representada ahir la cèl·lula en la imatge, l'exterior cel·lular tindria un pH del voltant de 7,4, l'interior cel·lular estaria pròxim al 7,2, una cosa així, i ahí teniu el pèptid representat de color taronja fort i aquests pèptids poden fins i tot dur algun cargo, algun fàrmac que vulguem que s'associ a les cèl·lules. La idea bàsica en aquesta disposició és que el pèptid, com veieu ahir, té una certa tendència a associar-se amb la membrana, si bé aquesta tendència no és necessàriament massa gran. Per això l'equilibri de les fletxes veu que està desplaçant més cap a dalt, és a dir, estar dissociat de la membrana que no estar associat a la membrana. Això seria l'equilibri que tindria aquest pèptid FLIP que porta, com veieu ahir, un cargo, una proteïna o algun fàrmac amb el que vulguem tractar les cèl·lules, etc. Bé, què passa amb el pH? Si vos fixeu, ahir vos he dibuixat una escala de pH en la que l'exterior cel·lular és de color blau i a mesura que s'acidifica el medi va canviant a més rogenc. I això té rellevància perquè en el cas de les cèl·lules tumorals el que ocorre és que, donat que aquestes cèl·lules tenen un metabolisme més exagerat, s'acidifica l'entorn de la cèl·lula, i l'entorn de la cèl·lula, si vos fixeu ahir, passa a ser més roig, que simbolitza el que s'acidifica, poden arribar fins i tot a pHs de 6,2. Què li ocorre a aquest pèptid a FLIP en aquestes condicions? Si vos fixeu, ara l'equilibri, la fletxa predominant és la fletxa descendent, és a dir, l'equilibri se desplaça a que el pèptid s'associa a la membrana i esdevé transmembranal, com veieu ahir. Aleshores, això s'ha utilitzat per a intentar enviar, s'està de fet activament treballant, hi ha diversos fàrmacs ara derivats d'aquest pèptid en fase 3 en recerca, perquè els autors, els investigadors que el van descobrir han fet una empresa, com podeu imaginar, i estan intentant utilitzar-lo amb finalitats terapèutiques. I la idea és la següent: d'una banda se podria
utilitzar este pèptid, que és bàsicament transmembrana, com veieu ahí, i posar-li un cargo. Si vos heu fixat en les imatges anteriors, el pèptid s'inserta en la membrana i deixaria la part N-terminal en l'exterior i la C-terminal és la que s'interna a l'interior de la cèl·lula. Doncs bé, en aquesta distribució se li podria ficar al pèptid una molècula, per exemple, fluorescent, i això faria que el pèptid s'associara i s'insertara només en aquelles cèl·lules que foren tumorals. I això s'està pensant com una estratègia factible per ajudar als cirurgians a l'hora d'intervenir quirúrgicament per a extirpar tumors. Ja sabeu que per a extirpar tumors un dels grans problemes és que quede algun nodo, algun teixit que siga tumoral i que no hagi sigut extirpat. De fet, el cirurgià, quan està eliminant-lo, no sap on acaba moltes vegades el tumor. Doncs la idea és utilitzar estos fàrmacs units a FLIP per a poder marcar els tumors i que un cirurgià a l'hora de llevar el tumor sabia exactament fins on ha de llevar. Com podeu imaginar, això podria ser molt interessant. D'altra banda, com que el pèptid, si recordeu, la part C-terminal travessa la membrana cap a l'interior cel·lular, si el que fem és carregar el pèptid, ara en lloc de marcar-lo en l'N-terminal, el marquem en C-terminal i posem una molècula que vulguem internalitzar en la cèl·lula, doncs el pèptid s'uniria a la cèl·lula i aquest C-terminal passaria al citosol i ahir podria fer el seu efecte farmacològic. Com veieu, són dues estratègies molt interessants, dues aplicacions molt interessants d'aquest pèptid que té, és un cell penetrating peptide perquè facilita o bé la penetració de fàrmacs o bé el marcatge de les cèl·lules tumorals. Bé, realment la derivatització de fàrmacs és un camp que ha anat creixent molt. N'hi ha molts tipus de polímers que s'han utilitzat, a banda dels peptídics, per a la introducció de distints fàrmacs o proteïnes. Jo vaig a centrar-me només en les que vos he sobrejat ací de color groc, que serien els pèptids conjugats. El polímer conjugant el teniu representat, com veieu en el requadre de la dreta, el teniu representat com una línia blava, i la proteïna la teniu representada de marró i els pèptids els teniu representats ahir com un alfa-hèlix. Jo vaig a parlar-vos bàsicament d'estos dos casos, encara que alguna cosa comentaré dels altres, però bàsicament aquests dos casos. Com són els polímers terapèutics i per què s'utilitzen i han tingut o s'estan incloent en la farmacopea actual? Ha sigut un procés que teniu més o menys ahir resumit en un timeline dels fets més destacats de les teràpies basades en polímers. Teniu ahir tot un seguit que va des del primer Premi Nobel per a la química de polímers fins als fàrmacs que se gasten avui en dia. Com veieu, són tecnologies que van començar realment cap als anys 70 i que, sobretot al final del segle XX i principis de l'actual, és on han tingut una major espenta. Jo dels polímers que teniu en aquesta imatge vos vaig a parlar de 3 casos, vos vaig a parlar de SMANCs, vos vaig a parlar també de l'interferó alfa modificat en polietilenglicol i d'un enzim, l'asparraginasa, modificat en polietilenglicol, simplement per a que vegem 3 exemples d'aquest tipus de tecnologies. Bé, la primera cosa que hem de pensar és per què ens fan falta el modificar les proteïnes amb polímers per a utilitzar-los com a fàrmacs. Bàsicament, les limitacions són de tres tipus. D'una banda, que si intentem vehiculitzar una proteïna
té una vida mitjà molt curta, és a dir, en el nostre organisme hi ha proteases que s'encarreguen de degradar les proteïnes i que se carreguen també una proteïna perquè l'organisme no sap que és un agent farmacològic, no sap que és bo per a nosaltres, sinó que el detecta com a estrany i el degrada. L'altra cosa és que també tenen poca estabilitat, sabeu que les proteïnes poden desnaturalitzar-se, poden perdre la seva activitat amb facilitat, i en tercer lloc poden despertar la resposta immunològica. I si tenen immunogenicitat, acaben sent degradades per tot el sistema immunitari i poden inclús tindre una resposta inflamatòria, etc., que siga perjudicial per a l'organisme. Quines proteïnes o quins fàrmacs contenen aquest tipus de polímers? Ahí teniu un llistat de fàrmacs, també el seu nom farmacològic, la seva marca, quina és la casa i quina és la indicació que tenen, el tipus de tractament per a què s'utilitzen en cada cas. Com us he dit, jo us vaig a parlar d'estos tres, dels MANCs, de la L-arginasa i de l'interferó. L'interferó, com veureu després, el que jo us vaig a parlar s'anomena 40-per interferó alfa 2A, que ara després el veurem. D'aquestes tres proteïnes conjugades, la primera de la que vaig a parlar-vos és dels MANCs. Els MANCs es basa en una proteïna que és la neocarcinostatina, que és una proteïna que té un efecte antitumoral. S'utilitza per a tractar tractaments de càncer de fetge i la neocarcinostatina funciona bé, però té tots aquests problemes que hem vist abans, és a dir, se degrada prompte, té resposta immunitària, és a dir, no és un bon fàrmac. Una farmacèutica japonesa, Yamanouchi Pharmaceutical, va fer un derivat d'aquesta proteïna, que és un derivat que gasta un anhidrid estirencomaleic, que s'uneix. De fet, si us fixeu, la seqüència de la proteïna està ahí com en una el·lipse. L'alanina és el primer aminoàcid, també alanina és el segon, prolina, treonina, per que ho vegeu, teniu la serina 10 i ahí com segueix la proteïna. La primera alanina, l'alanina N-terminal, és derivatitzada en un d'estos anhídrids d'estirencomaleic i després la proteïna està derivatitzada també en la lisina 20. Aquesta proteïna, que té, per tant, dues molècules d'ESMA, de l'anhídrid d'estirencomaleic, és la que s'utilitza farmacològicament. Com s'administra? Hi ha un agent de contrast, que és la botelleta que teniu a l'esquerra. Els MANCs el teniu en la botelleta més xicoteta. El que es fa és mesclar aquests dos components, després se sonica i aquesta barreja és la que s'injecta als pacients. S'injecta per l'artèria femoral, com veieu ahí. Quin efecte té? L'efecte que té bàsicament és la reducció de la grandària dels tumors. Ahí teniu unes imatges d'un tumor d'un pacient. La fletxa marca el tumor abans de la utilització dels SMANCs i, com veieu ahí, després de la utilització d'aquest fàrmac, se redueix de manera significativa la grandària del tumor. De fet, se redueix el 95% del tumor. A banda d'això, en els pacients se detecta que els nivells d'alfa-fetoproteïna, de l'alfa-fetoproteïna, que és un marcador de càncer de fetge, se redueix fins al 86% i el més important és que se prolonga la vida del pacient. És a dir, aquesta proteïna antitumoral derivatitzada en aquest anhídrid d'estirencomaleic té uns beneficis evidents per als pacients. L'altra gran manera de derivatitzar les proteïnes és conjugant-les amb polímers, que en aquest cas el polímer que més s'utilitza és, com ara veureu, el polietilenglicol.
ja sabeu que el polieterdiol. Les proteïnes que tenen aquestes modificacions s'anomenen pegilades i l'avantatge de les pegilacions és que fan les proteïnes molt solubles en aigua, permeten una elevada mobilitat, augmenten el volum hidrodinàmic, és a dir, l'augmenten, és com si augmentaren el tamany molecular de la proteïna que va utilitzar-se com a fàrmac, i això ara després veureu que és important, de fet s'augmenta entre 5 i 10 vegades, no és tòxic, no és immunogènic, està aprovat per la FDA, és a dir, això és molt important perquè la utilització d'un polímer que ja està aprovat per la FDA facilita el procés de desenvolupament del fàrmac. I, molt important, s'elimina completament de l'organisme. Doncs com podem una proteïna derivatitzar-la en aquest derivat? El PEG s'afegeix directament a la proteïna, normalment reacciona, com veieu ahir, amb el grup epsilonamino de la lisina, ja he parlat bastant en aquesta assignatura de l'accessibilitat que tenen les lisines, i ho vam veure també en el tema anterior. Una vegada més, com veieu ahir, teniu representada una proteïna qualsevol, la lisina està representada en roig i el PEG està representat en blau. A banda d'utilitzar PEG, també se poden utilitzar alguns derivats, com per exemple monometoxi, com el que teniu ahir, o el succinimidil carbonat que teniu a la part de baix. En qualsevol cas, la qüestió és afegir el polímer a les proteïnes, tot i que, a més d'afegir-lo a les proteïnes, també se pot afegir en altres formes de vehiculització, com poden ser els liposomes que teniu en la part superior esquerra, o bé en nanopartícules biodegradables. De qualsevol cas, tots els exemples que teniu ahir, el fàrmac és la boleta roja, el polietilenglicol el teniu representat en negre, i a banda li podem ficar anticossos o alguns receptors per a que els liposomes o les nanopartícules vagin dirigides front a cèl·lules concretes. Quines proteïnes tenim pegilades en el mercat o en una fase clínica prou avançada? N'hi ha diverses. Tenim ja diversos d'estos fàrmacs en el mercat. Jo vaig a comentar-vos d'estos dos d'ells. Un és Oncaspar, que és un derivat de la L-arginasa, i l'altre és Pegasis, que és un derivat de l'interferó 2-alfa. Este Pegasis consisteix en una derivatització de l'interferó 2-alfa. Ahí teniu en l'esquema el que seria, en la part de la dreta veieu el que seria l'interferó, i la derivatització que li han fet a l'interferó afegint-li dos molècules de PEG de 20 kilodaltons cada una. Per això en la part superior veieu que fica 40 kilodaltons, perquè el tamany que li dona el polietilenglicol és rellevant. I l'interferó alfa està modificat en residus de lisina. Si vos fixeu ahir, el que se modifica és l'epsilonamino d'una lisina. De fet, en l'interferó alfa, en aquesta formulació, la farmacèutica que l'ha comercialitzat, el que posa és una barreja d'interferó alfa amb distintes lisines modificades, la lisina 31, la lisina 134, la lisina 131, la lisina 121, la lisina 164 i la lisina 70, que són les imatges que teniu, les estructures que teniu en la imatge de la dreta. Ahí veu, mostra l'interferó, el PEG, com a aquestes cadenes que veieu ahí en groc. De fet, els autors d'este fàrmac van fer una simulació de com quedaria un d'estos
d'estos interferons modificats per a que tinguem una idea de l'espai que ocuparia el PEG. I el que teniu en el centre seria l'interferó, les alfa-hèlix en roig i els llaços que unen les alfa-hèlix en blau, i l'espai que ocuparia el PEG seria aquestes zones globulars que teniu al voltant de la proteïna. Aleshores, com funciona aquest fàrmac? Aquest és un fàrmac que s'utilitza per al tractament de la hepatitis C i, de fet, els pacients que tenen hepatitis C, quan se'ls tracta amb interferó, només un grup de pacients reduït respon positivament al tractament amb interferó, de fet, al voltant de solament el 10%. A més, requereix una administració, una dosificació de 3 vegades per setmana i quan se mesuren les concentracions d'interferó, el que veiem és una gràfica que s'assembla molt a la del principi que vos he ensenyat. Fixeu-vos ahí, el pacient rep les dosis dilluns, dimecres i divendres, l'interferó augmenta molt la seva concentració quan se li fa la dosificació, però com veieu és ràpidament eliminat i diguem que hi ha hores en les quals fins i tot pot haver massa interferó i n'hi ha moltes hores en les quals la concentració d'interferó no és terapèutica, la qual cosa és el que intenta este fàrmac comercial, el Pegasis, resoldre o aliviar d'alguna manera. Què fa el Pegasis? Augmenta els percentatges de pacients que responen positivament, els augmenta fins al 39%. Que és una cosa significativa. A més, la dosificació, en lloc de ser 3 vegades a la setmana, és una vegada a la setmana i els nivells de l'interferó són molt més estables, com veieu en la gràfica inferior. A més, es redueix dràsticament la resposta immunològica, la presència d'anticossos tòxics es redueix 10 vegades, com veieu ahir, i el fàrmac se comercialitza actualment, de fet el comercialitza Roche com una dissolució preparada per a la seva utilització. Els autors de la Roche han comercialitzat el fàrmac i el compara en alguns altres introns pegilats d'altres cases comercials, i aquests altres interferons pegilats tenen aquesta dinàmica, que la concentració després de la dosificació va caent de forma paulatina, però va caent, i si això se compara amb el Pegasis, el que els autors, la farmacèutica diu és que els nivells d'interferó són molt més alts i, per tant, el pacient té un major benefici. Bé, el tercer dels exemples de proteïnes pegilades del que volia parlar-vos és de la L-asparraginasa que vos he dit abans i per això heu de saber que les cèl·lules tumorals tenen nivells baixos d'un enzim, de l'enzim asparragina sintasa. L'asparragina sintasa en les cèl·lules per a la síntesi de proteïnes sovint se trau a partir d'aspartat. L'aspartat és convertit en asparragina per l'activitat de l'asparragina sintasa. Bé, el que ocorre en les cèl·lules tumorals és que la presència d'aquest enzim està significativament disminuïda, de manera que les cèl·lules tumorals han d'agafar l'asparragina directament del medi, no poden confiar, per dir-ho d'alguna manera, en l'activitat asparragina sintasa perquè la tenen reduïda, de manera que l'agarren del medi. Així que s'ha pensat en una manera d'intervindre en estos tumors o en un grup de tumors determinat, bloquejant, si és possible, l'activitat degradant l'asparragina. Si degradem l'asparragina, com que no n'hi ha asparragina sintasa, no se podrà sintetitzar a partir d'aspartat, no se podrà utilitzar no se podrà incorporar directament i, per tant, les cèl·lules tumorals no poden créixer tan efectivament, tan eficientment. Per a què es tracta
L'asparraginasa. L'asparraginasa és una proteïna que el que fa és degradar asparragina, com el seu propi nom indica, i s'utilitza en pacients d'un tipus de leucèmia limfocítica, de fet una leucèmia que tenen els xiquets, que s'anomena leucèmia limfocítica aguda, i que la utilització de l'enzim directament, de la proteïna directament, té problemes per la seva injecció perquè és immunogènica, dona resposta immunogènica, l'organisme la elimina en menys d'un dia i mig, és a dir, té un temps de vida molt curt, el qual fa que requereixi diverses injeccions diàries. Penseu que s'administra per via intravenosa, que són xiquets, la qual cosa, el tindre-los en repetides dosis és algo que no és massa bona idea. Doncs això s'ha intentat evitar i per això una farmacèutica, Enzon, ha desenvolupat una arginasa que està derivatitzada amb el PET i això s'ha constituït en un fàrmac que s'anomena Oncaspar i aquest fàrmac augmenta significativament la vida mitja de l'enzim en l'organisme, més enllà de 5 dies, té una immunogenicitat molt reduïda i s'administra setmanalment, és a dir, en lloc de tindre que anar els xiquets de tindre que rebre diverses injeccions, els xiquets van una vegada a la setmana a l'hospital, reben la dosis d'Oncaspar i tornen a sa casa, en la qual poden estar, si les condicions ho permeten, poden estar de manera més còmoda. Bé, finalment, volia fer, per acabar aquest tema, parlar-vos un poc del tractament d'alguns tipus de càncers, de tumors, amb la utilització de distints polímers que el que fan és, bàsicament, augmentar el tamany de les proteïnes o augmentar el tamany dels fàrmacs. Per què és interessant derivatitzar els fàrmacs en polímers conjugats per a la seva utilització farmacològica? Perquè en les cèl·lules n'hi ha un fenomen, ocorre un fenomen que s'anomena EPR, Enhanced Permeability and Retention, i que consisteix en que les parets dels vasos sanguinis en les zones on hi ha certs tipus de tumors són com menys sòlides, estan menys sellades que en la resta de vasos sanguinis. La idea és, si tenim un fàrmac, bé siga un pèptid o una proteïna menuda que tinga un pes molecular menut, la vehiculització amb algun polímer conjugat és millor. Per què és millor? En aquest esquema jo crec que se veu bastant bé. Imagineu-vos un fàrmac d'aquest tipus derivatitzat en un polímer conjugat que s'injecta per via intravenosa i la imatge el que veieu és en els teixits no tumorals, que són els que teniu representats de color carn, les cèl·lules estan molt ben sellades i aquest augment de tamany molecular impedeix que el fàrmac pugui extravessar-se de les cèl·lules. En canvi, si us fixeu en els teixits tumorals, les parets dels vasos sanguinis, sobretot dels capil·lars i demés, estan menys ben sellades, n'hi ha espais entre les cèl·lules, de manera que el fàrmac pot alliberar-se. I això representa un avantatge perquè fa que el fàrmac pugui arribar específicament al lloc adequat. És a dir, el fàrmac és vehiculitzat simplement perquè a l'augmentar-li el tamany es conté dins del torrent sanguini a menys que arribi a una zona tumoral, de manera que s'allibera només en la zona tumoral. Bé, això és més o menys el que us explica el text de l'esquerra, que podeu llegir en tranquil·litat.
Per què aquests polímers conjugats estan tenint cada vegada més utilització? Bé, doncs heu de pensar que l'arsenal de fàrmacs químics utilitzats front al càncer no és massa gran. De fet, el que s'està utilitzant és alguns compostos que ja fa temps que s'estan utilitzant i el que s'està fent bàsicament és millorar la manera de vehiculitzar-los precisament. I per a millorar aquesta manera de vehiculitzar-los és per al que s'han fet aquests conjugats polimèrics. Doncs així teniu un poc la idea general del procés, la injecció intravenosa d'estos fàrmacs. Ahí tindríeu el fàrmac en forma de boleta groga i els polímers com aquestes línies que estan conjugant-los de color blau. Quan s'injecta, com veieu, com us he dit abans, gràcies a l'EPR no se solta, o sigui, no pot travessar el fàrmac allà on hi ha teixits que estan sans i només en les zones on hi hagi un tumor, que és la que teniu ahí representada en blau, s'alliberaran i tindran la seva funció. A més, se pot estimular la resposta immune, en alguns casos de forma que se marquen aquestes cèl·lules per a que el nostre sistema de defenses, macròfags, etc., degraden també les cèl·lules tumorals. A més, i això és algo interessant, és que el que s'intenta és que aquests conjugats polimèrics siguin eliminats per via renal, és a dir, que se puguen eliminar del cos i que no s'acumulen de forma tòxica, que només se disseminen en els tumors. Bé, una vegada arribat a la superfície cel·lular, una vegada arriben a aquesta superfície cel·lular, aquests fàrmacs poden entrar simplement per pinocitosi en fase fluida, com teniu ahí, o unint-se a algun receptor, bé siga específic o inespecífic. En qualsevol cas, això fa que s'internalitzen els endosomes que hem vist abans i una vegada en l'interior dels endosomes n'hi ha distintes estratègies per a que s'alliberen els fàrmacs o que siguin els lisosomes que es passen als lisosomes i que siguin els lisosomes el que lliberen el fàrmac, de manera que pugui accedir fins i tot al nucli, com us he dit abans, que és on normalment els fàrmacs antitumorals han de tindre la seva funció. Bé, com veieu en aquesta imatge, els fàrmacs poden tindre conjugats alguns anticossos o algun antigen que pugui reconèixer receptors específics i això s'ha millorat bastant últimament. De fet, molts d'aquests fàrmacs se vehiculitzen o bé com a profàrmacs, és a dir, se vehiculitzen com derivatitzats amb els polímers, de manera que no són actius els fàrmacs i que només s'activen quan un enzim, que també pot estar derivatitzat amb polímer, hidrolitza el fàrmac, el separa del polímer i s'alliberen les boletes eixes de color roig que teniu ahí, o rogenc que teniu ahí, seria el fàrmac. Quan l'enzim hidrolitza el conjugat és quan se pot internalitzar a l'interior cel·lular per les rutes que hem vist just abans. I això se pot fer bé utilitzant aquests PDE-PT que teniu ahí, és a dir, Polymer Directed Enzyme Product Therapy, o el que teniu a la dreta, que és l'acrònim del PELT, és l'acrònim de Polymer Enzyme Liposome Therapy, perquè els fàrmacs estan, en aquest cas, dins de liposomes i l'enzim que està conjugat, que ens té que activar la droga, el que és una fosfolipasa que degrada els liposomes i això fa que s'alliberen el fàrmac i que pugui ser internalitzat a l'interior cel·lular. Bé, d'aquest tipus de polímers, que jo us he destacat de color blau perquè la cinta eixa pareix que tingui alguna de color blavet, poden ser variats. En aquesta imatge teniu alguns dels exemples.
de polímers d'aquest tipus que s'estan utilitzant bastant en farma. L'HPMA, per exemple, que és la hidroxipropil metacrilamida, o el polietilenglicol, que és el PEG que hem vist en casos anteriors. Si vos fixeu, un poc el que vos dia abans és que el fàrmac en si, en aquest cas la droga en si, bé siga la doxorubicina o el paclitaxel, són dos fàrmacs que s'han utilitzat en teràpies anticàncer durant més de 30 o 40 anys. El problema que tenen és que són fàrmacs que tenen uns efectes secundaris bestials i el que s'està fent ara és, amb tota aquesta tecnologia de polímers conjugats, reduir els efectes secundaris d'aquests fàrmacs. I bé, per acabar la classe, simplement mostrar-vos algunes conclusions del tema, i és que espero haver-vos convençut que la utilització de pèptids i proteïnes com a fàrmacs està convertint-se en unes estratègies molt interessants des del punt de vista terapèutic, que se necessita més recerca en aquest camp, com quasi en qualsevol camp, però ja sabeu que la biomedicina sempre té una mica més de resposta social i que segueixen havent encara, al meu entendre, alguns reptes de com millorar les vies d'administració per evitar que siguin intravenoses o parenterals, etc. I amb això acabem este tema 12. Acabem també el segon bloc de l'assignatura. Només ens queden dos temes que conformen el tercer bloc de l'assignatura, que espero poder pujar-vos la setmana que ve. Gràcies per la vostra atenció.